de Cristina Romanos, soc mestra d'Educació Infantil des de fa 23 anys a l'Escola Virolai Grimm i soc directora d'un dels centres d'infantil i coordinadora TAC des de fa també molts anys, des del 2012. Va arribar un punt que ens vam adonar que havíem d'educar en la tecnologia, no? Que realment doncs, no era anar en contra ni prohibir a l'escola, sinó que havíem d'introduir aquesta tecnologia i educar des d'infantil. El que podia semblar en aquell moment una bogeria era doncs, la base, no? Perquè des de les beceroles ells anirien pujant, els nens i les nenes i les famílies, i anirien entenent tot el potencial que aquesta eina ens pot oferir. Aquí introduïm les eines tecnològiques, com deia la Coral, de manera invisible, i això fa que tu no facis, anem a treure els iPads, no? No facis classe de tecnologia, sinó que amb el que treballem, com podem introduir per treure tot el potencial que té aquesta, per aprofitar aquest potencial que ens donen aquestes eines, no? Tecnològiques. Nosaltres el que farem és que els nens puguin crear, sempre que siguin creadors, i que puguin veure que allò que creen es pot compartir i que es pot fer en grup i que ens permet resoldre uns reptes d'una classe doncs, que pot ser un taller d'enigmes on hi ha uns reptes que ells han de resoldre i que han de treballar en equip però que han d'utilitzar aquella eina per aconseguir doncs, la finalitat que es busca. No? O sigui, una miqueta doncs, és això, és que ells vegin que poden crear. No que no només és per jugar, sinó que poden crear i compartir. Fa uns anys teníem a infantil a les tardes doncs, l'especialitat de robòtica, no? Potser, o de programació fins i tot. No? Ja des d'infantil, amb petits robots, on treballaves les nocions espaials. Però vam veure que realment doncs, no volíem una vegada més doncs, fer aquesta classe, no? Aquesta matèria aïllada. Llavors, doncs, des de fa 4 o 5 cursos ens vam plantejar fer un passet més. Llavors vam crear el taller d'enigmes. El taller d'enigmes fa que els nens desenvolupin tota una sèrie d'habilitats a nivell de conceptes matemàtics, a nivell de lectoescriptura, a nivell d'atenció, de tasques molt importants respecte a l'atenció. Però treballant en equip i tot motivat per uns personatges màgics, uns personatges virtuals que les mestres hem creat i que els adrecen doncs, uns reptes que han de solucionar doncs, durant cada sessió d'enigmes en equip sempre. Això fa que nosaltres puguem introduir lectures de codis QR, la utilització de realitat augmentada, el tema doncs, d'haver de programar un cert robot perquè arribi a un lloc en concret, el tema de recerques de tresors, però potenciant el treball en equip i utilitzant la tecnologia d'una manera doncs, molt invisible per aconseguir que ells superin aquell repte que els estan proposant aquests personatges. És el que tothom ara doncs, diu la gamificació, no? L'acompanyament a les famílies és vital. A l'Escola Virolai les tutories són molt freqüents, hi ha un mínim de 4 tutories durant el curs, i això ens permet realment doncs, que aquell pla personal que tu tens com a mestre referent a un alumne sigui compartit amb la família i que els petits objectius que família i escola ens anem marcant puguin anar sent avaluats i tornats a donar una miqueta, un passet més, doncs perquè el nen vagi progressant. Aquest acompanyament que fem del progrés del nen dona orientacions, evidentment, a les famílies. I en aquest sentit és molt important que els pares vagin rebent aquestes orientacions que tu com a mestre els pots anar donant perquè ells no vegin la tecnologia com una eina d'entreteniment, sinó que vegin doncs, que a l'escola què fan, no? I què puc fer, no? Doncs perquè realment doncs, el meu fill practiqui totes aquelles habilitats que jo vull que vagi desenvolupant, però d'una manera del tot profitosa i d'una manera doncs, contextualitzada, que ell sigui autònom perquè ja ho està fent a l'escola.